Mira. Això són mitjos cargolets i fan un petaló de flor. Què més? Aquí hi ha un caragol blanc posat dins una copinya. Aquí hi ha aquesta liletes amb un caragolet de dins. Aquí aquesta amb un, que l'he adornada amb un caragolet verd. Que sé que són hores d'en... No me'n recordo. Orelles de dama. Trobades a la mà. Aquesta també és una, com una dàlia. I aquesta? Què? Aquestes són un caragolet fent un centre de copinyetes enmig. Aquestes són unes copinyetes fent un caragolet enmig. I a damunt té que apareix com si hi hagués una... Com... Què se diu això? Una begònia. Com si fos tot una begònia a damunt. Pues això és el meu taller. Molt bé. Això és el que jo faig. Thank you.